pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La falla Escolapia podrà ser expulsada de nou de la Federació de Falles de Gandia. Simposi Nacional de Cardiòlegs a la platja de Gandia. El jutjat de primera instància número 3 de Gandia ha desestimat la demanda de la falla Escolapia. La jutgessa considera que l'assemblea de falles sí que va prendre la decisió d'expulsar a la comissió basant-se en uns fets provats que sí estaven recollits en els estatuts. D'aquesta manera, encara que fa uns mesos una jutgessa suspenia aquesta decisió de manera cautelar mentre no existira una sentència, ara la federació podrà tornar a aplicar-la. Això sí, s'haurà d'esperar el pròxim moviment de la comissió, ja que pot presentar recurs a esta sentència davant l'Audiència Provincial de València. Si recorre, és probable que es mantinga la suspensió cautelar i la federació s'hauria d'esperar a tindre sentència ferma per aplicar de nou la sanció d'expulsió de 2 anys de la falla, això sí, descomptant el temps que ja va estar sancionada. L'hotel RH Bairén de la platja de Gandia acull demà divendres un simposi nacional de cardiòlegs. Baix el lema Actualización en el manejo de la fibrilación auricular en los servicios de urgencias. En esta jornada mèdica es tractarà de fixar un protocol comú per a tractar la fibrilació auricular en els serveis d'urgències de tot el país, amb la participació d'experts. Diversos factors provoquen que la fibrilació auricular siga l'arrítmia cardíaca més freqüent, però sens dubte l'envelliment de la població és una de les principals causes, com indicava el president del simposi, el cardiòleg Juan José García, a més del doctor i membre del comitè d'honor Salvador Beiber. Aquest abordatge precoç, pues, evitem que tinguem aquestes conseqüències nefastes. Bé, a nivell del que és una enfermedad tromboembòlica, incluint el ictus, però per exemple una embòlia pulmonar també té un fatal desenllaç si no n'hi ha un diagnòstic precoç. I el tema després de la insuficiència cardíaca. Per què? Perquè aquesta arrítmia, la fibrilació auricular, provoca insuficiència cardíaca. I la insuficiència cardíaca provoca fibrilació auricular. Val? Llavors, és un circuit que n'hi ha que abordar-lo d'una manera precoç perquè, clar, les conseqüències són immediates. Han aconseguit el que han aconseguit, però sobretot és treballar per Gandia i per la medicina. Juntament. Amb l'objectiu de millorar els serveis de cara al turista i potenciar el comerç local a Oliva, l'Ajuntament ha posat en marxa una innovadora iniciativa. A través d'un codi QR, els turistes poden descobrir els comerços de la ciutat. Amb un QR on donem la informació a tots els campistes i veïns, visitants que van a les diferents places hoteleres, de que amb este QR immediatament saben on tenen tots els comerços de la nostra ciutat. Es tracta de la campanya Explora, Descobreix i Gaudeix, que compta amb la col·laboració de la Regidoria de Turisme i l'Associació de Comerciants d'Oliva. En concret, s'han instal·lat en els càmpings de la localitat panells amb un codi QR que, a l'escanejar-se, proporciona un llistat dels establiments associats. S'anirà actualitzant regularment i ofereix un variat llistat, des de botigues d'alimentació o moda, fins a serveis de veterinària. Si a un campista o un visitant el seu gosset es posa malalt, entra i sap on té la seva clínica veterinària per aportar la seva mascota. Entonces estem molt contents, és una proposta que fa ens fan els comerciants, però el turisme de nou respon ante esta proposta i respaldem aquest tipus d'accions que al fi i al cap estem ajudant tant als nostres visitants i turistes com als nostres comerciants de la nostra ciutat d'Oliva. El Sindicat de Treballadors i Treballadores de l'Ensenyament del País Valencià alerta de retallades a les aules per al pròxim curs. Segons les xifres proporcionades per Conselleria esta setmana, detalla el sindicat que la previsió per a la SAFOR és que se suprimisquen 11 unitats d'infantil i primària en diversos centres educatius. Per contra, es crea una en el col·legi rural agrupat Alfau i Ròtova. Des de Conselleria d'Educació assenyalen que es tracta de xifres provisionals i que la reducció de les unitats es deu al descens de natalitat.
Marc Andela, portaveu del sindicat, assegura que no consentiran aquestes retallades i serà un dels assumptes que reivindicaran en la vaga d'educació convocada per al pròxim 23 de maig. El descens de la natalitat no és d'enguany, de fa molts anys. Al final és un tema de voluntat política i el que està fent clarament és el que porten denunciant. Juntament amb el districte únic, que s'ha recuperat, normalment sempre va associat amb retallades en la pública, sobretot en infantil, per a desviar l'alumnat de la pública a la concertada. I això és el que estem veient en aquestes polítiques d'ara. En Paula... Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.